Ho han vist en portades, sindicats i empresaris s'han donat una treva i a nit es va desconvocar la vaga en el transport discrecional. Després de tota una jornada de converses, la reunió tutelada pel conseller d'Agricultura Biel Company va donar els seus fruits. Passades les 8 de l'hora baixa es va anunciar l'acord que permet desbloquejar l'aturada dels autobusos d'ús turístic. Les dues parts implicades es varen comprometre a seguir negociant el conveni col·lectiu dels transportistes a partir de dimarts que ve. Martes por la mañana, pues a las 10, nos sentaremos para negociar e intentar llegar a acuerdos positivos para el sector turístico y, como no, para también para los trabajadores, pero con matices. Pedimos disculpas a nuestras islas por los acontecimientos de ayer. En su momento entendíamos que era necesaria esta convocatoria de huelga y ahora entendemos que tenemos que desconvocar para no causar más perjuicios a nuestras islas. Treballadors increpats. Sí, comitè de huelga. Sí. Paco, no te pongas nerviós. Tres detinguts, una turista ferida, 50 vehicles atacats i prop de 500 viatgers que no arribaren a temps a agafar el seu vol. We wait till the bus come and yeah. That's very, very disappointing. For one hour, we wait here and we want to go to our hotel. La vaga del transport turístic va durar només 20 hores, però les conseqüències per a la imatge de les illes encara estan per determinar. Y es lamentable y una verdadera vergüenza que hoy, día 12 de agosto, Baleares esté sumida en una huelga que están padeciendo no solamente los habitantes de estas islas, sino también todos los turistas. Així es mostrava el president del govern de les Illes després de reunir-se sense èxit amb les dues parts implicades. Ni empresaris ni sindicats foren capaços d'evitar el conflicte i la mitjanit del passat dijous començà la vaga amb un seguiment d'entre el 20 i el 40%. Només la intervenció d'aquesta dona, Margalida Pizzà, directora general de Recursos Humans de la Conselleria d'Educació, va aconseguir reconduir la situació. De moment, empresaris i treballadors es tornaran a reunir la setmana que ve amb la promesa d'evitar noves aturades.